Et dono la benvinguda a un nou vídeo d'expressions incorrectes. Avui te'n porto 5 amb la paraula contrari. 5 expressions que no diem bé. T'animes a posar-te a prova? Mira este breu vídeo i dis-me als comentaris quines expressions noves has après o corregit. Comencem! La primera expressió incorrecta és pel contrari, per indicar oposició. I com es diu correctament? Et dono 2 opcions. Per contra i al contrari, no pèl, sinó al contrari. Per exemple, ell és d'allò més agradable. El seu fill, per contra, és molt antipàtic. Segona expressió, portar la contrària. Esta segur que l'ha sentit moltíssim. Sempre em porta la contrària. Doncs no és correcta. Et dono 2 expressions catalanes per substituir-la. Una és portar la contra i l'altra fer la contra. El meu marit sempre em porta la contra per fer-me enfadar. Següent. Has dit mai del contrari o de lo contrari? A partir d'ara hauràs de canviar aquesta expressió incorrecta. Tens moltes opcions per substituir-la. Pots dir, per exemple, altrament, d'altra manera, en cas contrari, si no. Et mostro un exemple. En comptes de dir, em porta't la bossa gran, de lo contrari no tindràs prou espai, pots dir, em porta't la bossa gran, si no, no tindràs prou espai, entre altres opcions. Com anem de moment? Bé? Ja hem vist 3 expressions, queden les 2 últimes. Quarta expressió d'avui. Tot el contrari o tot lo contrari. Per exemple, no és difícil, tot lo contrari. Et sona haver-ho sentit alguna vegada? En català l'expressió adequada és al contrari i no tot el o tot lo. Per tant, podríem dir una frase com ara no és que no m'agrade, sinó al contrari. I última expressió incorrecta, molt al contrari. La fem servir per emfasitzar encara més esta oposició que expressa la paraula contrari. Com veus, tampoc està bé. El que hem de dir i escriure, en comptes de molt al contrari, és ans al contrari o ben al contrari. Per exemple, no és que no m'agrade, ans al contrari, m'encanta. Per cert, fixa't que moltes d'aquestes expressions s'escriuen entre comes o entre un altre signe de puntuació i coma. Repassa-les i no et deixes el signe quan és necessari. Ara sí, ja ho tenim. Espero que t'hagi agradat el vídeo. Fins prompte!